El Joan Albert, que el tenim aquí, amb el número 59. Què passa? Pues mira, està maco, eh? Que sí, hombre. Què t'ha semblat l'experiència? Molt maca. Hem de repetir-ho, això, eh? Sempre que es pugui, sí. Un veterà, un gran professional, ja s'ha convertit per Pira Televisió, el Joan Albert. Ja el tenim aquí, perquè en aquests moments estava darrere la càmera, però definitivament hem estat aquí. Al final som aquí, com sempre. Sí, que pensi la gent... A complir. I que pensi la gent que no ha estat gens fàcil estar avui aquí. No, avui bastant difícil, bastant difícil. Moltes hores i moltes trucades telefòniques. Que és maco, Joan. Com era l'aventura de caminar? Dura o no és dura? O ha sigut més dura els altres anys? Doncs això és la... el control. És molt guai. Sí. Aquí hi ha un secret, que hi ha aquesta porta d'aquí, que no pot entrar per res. Està prohibit entrar-hi. Oi que no, Joan? No, no. Tots aquí. No falteu. Tots aquí, junts contra el càncer. Des del 2014 que estem amb vosaltres, matem per Canal Taronja, Matecs de Viera, i continuem fent que no pari i per molts anys. Petit tour.